Jo vaig conèixer la Manola quan estudiava Geografia i Història aquí en aquesta casa, que aleshores era una delegació de la Universitat de Barcelona. Ella es va començar a interessar pel canvi climàtic ja des de molt aviat. Ha estat una pionera a tot Espanya, el tema del canvi climàtic. Se'n parlava molt poquet, hi havia un cert escepticisme. I ella ja, en aquell moment, trucava a portes i deia això és un tema important, això és un tema que no ens podem quedar al marge. El nomenament de Manola com a presidenta de la Comissió de Climatologia de l'Organització Meteorològica Mundial és un reconeixement de la seva vàlua i, sobretot, és un reconeixement de la tasca que pot arribar a fer dintre d'aquest organisme. Per presidir aquesta comissió, que és una tasca de molta responsabilitat, es necessita empenta, es necessita ser capaç de dialogar amb persones de pràcticament totes les cultures del planeta i moltes ganes de treballar en favor d'aquesta organització que és decisiva a l'hora de veure com aprofitem el coneixement que tenim del clima per fer un món millor. Aquí n'hem passat de moltes. Ens havíem d'adaptar a unes condicions que no eren les idònies per desenvolupar una tasca universitària. Al terrat de l'edifici que hi ha al costat vam instal·lar l'estació meteorològica i al cap d'uns dies ens adonem que al costat hi havia la sortida de gasos de la calefacció. Dic, bueno, vale. Si la fan catalana de l'any, doncs ja pot comptar que farem una escudella cap a fons.